Doncs anem a parlar d'aquesta Festa dels Menuts que per tercer any s'organitza a Montnatura. Tenim nosaltres el coordinador de Montnatura, com és Josep Colbit. Josep, benvingut aquí al Plaça Major. Feia dies que no veníeu. Ara... És que quan arriba l'estiu, això que esteu tot l'any. No, sí, i tant, estem tot l'any oberts. Sí que hi ha un petit període a l'hivern, gener, febrer, que són els mesos que hi ha menys gent que tanquem. Per manteniment, però sí, estem gairebé tot l'any oberts. Com aquell qui diu, potser heu acabat el tema de les excursions, no? Perquè deuen ser molts els col·legis que en la primavera aprofiten i visiten el Montnatura, és així? I tant, i tant. Bueno, de fet, acabarem la setmana que ve, les portes de la setmana que ve, ja que ja s'acaben tots els col·legis, però bueno, després enganxem la festa i enganxem també els casals d'estiu, que també en tenim. Bueno, sempre hi ha alguna cosa, però anem a parlar d'aquesta Festa dels Menuts. Explica'm-nos una mica com va néixer o què és. Mira, la Festa dels Menuts, en un principi, cada any, quan va obrir Montnatura, fèiem així com una festa per a commemorar l'obertura de Montnatura cada any, però sí que és veritat que per canviar una mica, ja fa 3 anys, enguany és la tercera edició, vam crear la Festa dels Menuts. Una mica aquesta festa la vam crear pensant en que feia falta alguna activitat, algun esdeveniment així més per a famílies i nens, molt més enfocat per a famílies i nens, i pensant també en, com que tenim un territori d'un gran valor natural, la idea nostra era apropar la natura als nens i a les famílies i amb això, a través de educació ambiental, jocs creatius, d'imaginació i també sempre tenint present la protecció de la natura, la conservació, no? Temes en els que nosaltres treballem i són les principals temàtiques del centre. Home, si ens posem a mirar el programa de la festa, déu-n'hi-do. Bastanta cosa, sí, sí. Molt originals, molt diferents, no són els típics tallers als quals estem acostumats els pares quan portem els crios, no? De dir, està molt ben treballat, perquè, a veure, nombra molts tu, però és que n'hi ha molts i... És que la veritat és que hi ha molta cosa. Per primera vegada en guany ho fem 2 dies, que normalment ho fem un dia. Dissabte, no? El dissabte dia 30 i el diumenge dia 1. Exacte, dissabte 30 i el diumenge 1. Llavors, per una banda, tenim un mercadet que es diu Mercadet de la Natura, on hem invitat a diferents empreses, siguin públiques o privades, perquè vinguin empreses que treballen en temes de natura, en educació ambiental sobretot, i llavors aquestes empreses el que faran és una mica mostrar els seus productes a les famílies que vinguin, però al mateix temps també cada empresa farà un taller relacionat amb les temàtiques que ells treballen, de manera que tots els nens podran passar per les seues carpes a fer el taller que ells vulguin. Entre les principals novetats, que ho podem veure al cartell, hi ha un preu. No? Que sí, ara no era, això suposo que també té una explicació. Sí, sí. Home, que com que és un preu simbòlic, a veure que no s'assusta ningú tampoc. Són 2 euros, que tampoc no és molt, però clar, com que s'ha anat fent gran i cada vegada fem més coses, doncs una mica seria per a cobrir part de les despeses de la festa. Però en principi la idea és que els nens puguin participar de totes aquestes activitats i que s'ho passin molt bé. Com ho teniu organitzat? Són 2 dies, però els horaris, com ho ha de fer la gent? Podrà menjar allí, no sé. Sí. Nosaltres obrim el dissabte a les 10 i fins a les 6 de la tarda i el diumenge igual, són els mateixos horaris per als 2 dies. Llavors la gent se podrà quedar a menjar allí, hi haurà com diferents food trucks, algunes d'elles del territori, que s'oferiran diferents plats, alguns típics del Delta, alguns no tant, però sí que és veritat que són plats pensats per als crios que puguin quedar-se a menjar. Que els adiguin i que els puguin menjar. Molt bé. I a partir d'aquí, al llarg dels 2 dies, per una banda tenim els tallers, hi ha alguns tallers que organitzen les empreses del Mercadet de Natura, però sí que és veritat que des del propi Montnatura, des del propi centre, també tenim com 3 carpes de tallers que es faran durant tot el dia. Se podran fer, per exemple, un quadern de camp, o si volen pintar-se una samarreta també se la podran pintar, o podran fer, per exemple, una gronxadora en uns ocellets, és a dir, que podran fer diferents activitats. A banda d'això, podran perxar, que és una activitat estrella del centre. També hi ha a l'Observatori 360 graus, hi haurà una d'aquestes empreses que d'alguna manera ensenyarà els nens a observar, a endinsar-se dins el món de l'ornitologia. Pensem que ara estem a la primavera, que hi ha una gran quantitat de moixons que estan fent el niu davant mateix de Montnatura, i es poden veure com surten els pollets, com estan covant els ous, els xatracs en aquest cas, etcètera, etcètera, que això és molt xulo, als nens els agrada molt. Bueno, no cal dir que també veuran flamencs. I tant, encara més, una època idònia per a l'observació en aquest cas. És molt xula. Després hi ha un espai, que es dirà el racó dels més petits, que és un espai pensat per als més petitets, nens de menys de 3 anys estem parlant.
I allí pues, també s'organitzaran diferents activitats pensades per a nens molt, pues això, molt, molt petitets. Organitza una associació que es diu l'Associació dels Lliris, que ja treballen en nens petitets. Clar, perquè quan parlem de la festa dels menuts, de quina edat? Perquè a vegades ens ho plantegem així, vull dir, a veure, pot anar tothom, suposo, que sí. No fareu, però sempre hi ha una edat a la qual heu pensat totes aquestes activitats. Exacte, principalment dels 2-3 anys fins als 12 sense cap problema. Sí. I a part, seran dos dies familiars, vull dir que sí, pot acudir sí. tota la família, perquè ho teniu pensat com sempre, la gent podrà visitar l'Homo Natura i a banda d'això aprofitar i participar a la festa dels menuts. Exacte, les instal·lacions estiran obertes, però tant se podrà visitar el museu, les salines, se podrà visitar tot igualment. A banda també pensem que hi ha activitats també pensades potser per a la gent més gran, com per exemple doncs, hi haurà excursions per dins del centre en bicicleta elèctrica, que podran provar les bicicletes elèctriques per anar pel Delta, que això és una activitat també que està molt bé. Hi haurà un grup que farà cercavila tot el dissabte pel centre. El diumenge farem un espectacle així molt gran de música, que també pot estar, vull dir que a la gent li pot agradar molt. Inclús tenim també, hem portat un agent que mitjançant un element que és que al Delta en tenim molt, que són les canyes, els nens, a través de la seva imaginació, podran crear estructures de canyes i teles de colors, que, bueno, que, això, que és superbonic. Jo ho he vist i és una cosa espectacular, és molt, molt xulo. Home, és per a passar dos dies, en aquest cas perquè poden repetir, poden anar els dos dies, que l'horari està molt bé, des de les 10 del matí fins a les 6 de la tarda, i que els xiquets pues, no, amollin la seva creativitat a partir d'allí, però sempre, sempre vinculat, suposo que és el que voleu, en lo Delta i en l'entorn on ells habiten habitualment. Molt bé, sí, sí. Josep, mos hem deixat alguna cosa a explicar que sigui important per als que mos estan veient? Jo penso que el més important és que si volen més informació que puguem consultar a la nostra web, monaturadelta.cat, i si fa falta, doncs, bueno, mos poden trucar al centre, que els atendrem. No fa falta inscripció prèvia, només cal que acudisquen allí el cap de setmana. Exacte. Tot i així, en quant com a novetat també, si volen, poden comprar les entrades per internet. Si miren tota la informació de la festa a la nostra web, directament podran comprar les entrades si ho desitgen a la web, d'una manera que serà una mica més fàcil adquirir les entrades. Doncs ja ho saben, això serà aquest mateix cap de setmana, dissabte dia 30 i diumenge dia 1 de juliol, en aquesta tercera festa dels menuts a Montnatura Delta. Josep, moltíssimes gràcies per haver vingut, que sortigui molt bé la festa i bueno, ja parlarem, perquè suposo que, com sempre, no teniu les activitats típiques de l'estiu, ja te tornem a convidar aquí a Plaça Major. Perfecte, això. Moltes gràcies. Gràcies. A tu. I ara, si els sembla, abans de continuar, doncs fem una espècie de KitKat. Veiem algunes de les promos dels programes que tenim aquesta setmana, especial Jocs Mediterrani, i tornem amb més temàtiques al Plaça Major.